Soc Salva, el restaurant Avic Lunch i Llombai. Vos esperem el pròxim 9 de setembre en el tercer concurs internacional Paella Valenciana de la Valldigna, en el monestir de Santa Maria de la Valldigna, on 40 restaurants de tot el món participaran per la millor paella. Un ambient festiu. Vos esperem! En esta casa treballem amb Ecopaella, arroz saludable, productes de proximitat, productes de la terreta, productes de mercat, açafrán d'Esbrin, vins DO València, olis Verge DO València, olis bons. Ens trobem al restaurant Avic, de Llombai, avinguda Sant Marc 78, on podeu trobar els millors arrossos, productes de proximitat, productes ecològics de la nostra horta, i les millors carns a la brasa, en terrassa o en saló de puta mare. Vos esperem. Vinga, què? Vos apeteixi una tomateta? Heu vist? Ja tenim tomateta per la paella. Ara anem a fer-la. A veure si trobem batxoqueta o trobem així algo que... De l'horta a la taula. Quilòmetre zero no, menys que zero. Què fem? L'agarrem per la paella o el fem en salmorra? Mos fem una casalleta. Ja tenim melonet, home. Això...